Jure, per la meua consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa a lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i acatar l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. It's a little bit funny, this feeling. És indescriptible la sensació d'alcaldessa, de torrentina, de persona orgullosa del seu poble. Volem mirar de front a les persones, lluitar per millorar la seva qualitat de vida a diari, ser els millors guardians dels seus interessos. Atents a aquestes necessitats, han fet accessible un poble que no ho era. Han reformat tots els centres de majors. Han ficat en marxa un punt d'aliments, com dia Vicent, i han triplicat les partides de benestar social. Hem aplicat millores en tots els barris, xicotetes millores, el que han pogut, però en tots els barris, per a que tots els barris de Torrent siguen iguals. Amb un poble construït sobre els fonaments del futur, de la il·lusió, de l'esperança i del treball. I aquest és el meu aval, la meua carta de presentació. Treballaré només per el meu poble, mirant a les persones i amb una única meta, vosaltres. No han parat, és que no han parat. N'hi ha gent que encara vol fer creure al poble de Torrent que és difícil parlar amb mi. Doncs és impossible, no estic en casa, estic sempre en el carrer. How wonderful life is while you're in the world. Principi de primera, de vanguardia, innovador, sostenible, cívic, respetuós, competitiu. Per un projecte, com vos dia, que se resumís en una paraula, veritat. La veritat està en este centre de majors. La veritat està a uns metres més per allà, cruzant el camí la Nòria. La veritat està en els seus veïns, quan veuen il·lusionats que per fi se va produir el soterrament de les vies del metro. La veritat està quan entreu a Torrent per la ronda del Safranar. Però la veritat també està en la nostra torre, en la recuperació del nostre element patrimonial més important. La veritat està també, com no, en els nostres xiquets, en els nous parcs infantils, en les 2 primeres guarderies municipals. La veritat està en els vostres carrers. Anyway, the thing is, what I really mean. Estigueu segurs del nostre compromís, el nostre temps, el nostre esforç, el nostre treball i la nostra il·lusió aniran sempre dirigits a la defensa dels interessos de Torrent. Avui comença a caminar, comença a estar on li correspon, comença a parlar del seu poble en orgull i comença a dir-li que el primer són els seus veïns, però que el seu ajuntament, juntament amb els seus veïns, va seguir treballant per les persones i per donar-li a Torrent el que li mereix i el que li correspon. While you're in the world, I hope you don't mind, I hope you don't mind. Em compromet personalment a ser la més incansable defensora dels interessos dels torrentins. De la universitat que va vindre a Torrent i les que vindran, i de projectes de futur que tenen que vindre a este poble, perquè este poble mereix tindre projectes de futur.